multiplicar, una nova frontera. Els tripulants de l'Agència Matemàtica Espacial t'acompanyaran en aquest viatge per explorar... La taula del 9! Amb el Tian-Tian. Ni hao, jo sóc en Tian-Tian i avui aprendrem la taula del 9. A mi m'agraden les coses senzilles i aquesta taula us sorprendrà. És com un joc de mans. Sí, la taula del 9 té un truc infal·lible. Fixa't en els dits de les mans. Per saber 9 per 1, només cal abaixar el primer dit i, per art de màgia, apareix el resultat, 9. És veritat! 9 per 1 són 9. I té tot el sentit del món, perquè la taula del 9 és la taula de les 9 vegades. I quan fem 9 per 1, el que estem fent en realitat és sumar 9 vegades el nombre 1. 1 més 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 1 són 9. Exacte! I si ara comptes els dits que t'han quedat amunt, ho veuràs clar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Oh, que fàcil! I això és aplicable a la resta de nombres? És així de senzill? Segueix-me i ho descobriràs. A partir d'ara et demano que observis les mans amb deteniment. Som-hi! Estratègia. Observar les mans. La primera multiplicació ja la sabem. 9 per 1 igual a 9. Som-hi amb la resta. Estic ansiós per comprovar si el truc de les mans funciona. Fixa-t'hi, Tian-Tian. Per saber el resultat de 9 per 2, podem abaixar el segon dit i veurem un 1 a l'esquerra i un 8 a la dreta. I quan escrius un 1 i un 8, què tens? Un 18! Uau! Així qualsevol s'aprèn aquesta taula. Seguim amb el 9 per 3. Quin dit hem d'abaixar ara? El tercer, perquè estem fent 9 per 3. Correcte. Doncs abaixem el tercer dit i ens queda a l'esquerra un 2 i a la dreta un 7, que ens indica que el resultat és... 27! M'estic emocionant. Diria que és la taula de multiplicar més fàcil de recordar que he après fins ara. La portem posada. Sí, i amb el 9 per 4 passa el mateix. Són 36. Ho veus? Un 3 i un 6. Continua, que això és divertidíssim. 9 per 5... 45. I 9 per 6... 54. 9 per 7... 63. És increïble. I 9 per 8... 72. I 9 per 9... 81. Va, deixa'm dir la darrera. 9 per 10... 9. No, Tian-Tian, no tindria cap sentit que 9 per 10 fos 9. Has de recordar que aquesta expressió es pot llegir com a 9 vegades 10 i, per tant, ha de ser 90, no 9. Però els dits diuen 9? No, als dits hi veus un 9, però t'has d'imaginar el 0 darrere del dit que has abaixat, que converteix el 9 en desenes. Recorda-ho. Ja deia jo que em deixava alguna cosa. El 9 i el 0, 90. Entesos. Ara que hem arribat al final, pots fixar-te en els resultats i observar si hi veus algun patró. Què hi observes? Veig que els nombres es capgiren. Si em fixo només en la xifra de les desenes, els nombres van del 0 al 9. I, en canvi, els de les unitats van del 9 al 0. Molt ben vist, Tian-Tian. I, a més, també podem observar que els resultats sempre creixen de 9 en 9. 9, 18, 27... Ho veus? Ai, sí! I encara t'explicaré un altre secret. Si un nombre es troba a la taula del 9, sumant de les xifres, sempre acabem tenint un 9. Per exemple, 0 més 9 igual a 9. 1 més 8 igual a 9. 2 més 7 igual a 9. Ho veus? Al·lucinant! I una darrera pregunta. Hi ha algun altre truc a part d'aquest dels dits? És que jo tinc mans d'os panda i no em funcionarà pas això. Ui, sí, no pateixis, Tian-Tian. Hi ha moltes altres estratègies. Una d'elles és aplicar la propietat commutativa. Per exemple, si no saps quan és 9 per 2, pots capgirar els nombres i multiplicar 2 per 9, que són 18, i ja ho tens. Encara sort. Una altra estratègia útil pot ser recórrer a la taula del 10, que és molt fàcil, i després restar una vegada el nombre que multipliques. Per exemple, si vols saber 9 per 5, pots fer 10 per 5, que són 50, i després restar 5.
i obtens el resultat 45. O si busques, per exemple, 9 per 7, pots fer 10 per 7, que són 70, i després restar 7, i obtens el resultat 63. Fantàstic! El repàs. Repassem el que hem après. La taula del 9 és la taula de les 9 vegades. Té un truc tan fàcil que és talment un joc de mans. Sols hem de baixar el dit que coincideix amb el nombre que multipliquem. 1, 2, 3, 4, fins a arribar al 10 i sabrem el resultat. En arribar a 9 per 10 hem de recordar que el resultat és 90, no 9. També hi ha altres estratègies, com aplicar la propietat commutativa o fer servir la taula del 10 i després restar el nombre que multipliquem. Els resultats de la taula del 9 sempre creixen de 9 en 9. Si un nombre és a la taula del 9, quan sumis les seves xifres, sempre acabaràs obtenint un 9. Ara ja estem preparats per aterrar al planeta de la taula del 9. Aquest planeta és tan bonic que em venen ganes de cantar i tot. Quin gran truc! Atents! 9 per 1 és 9. 9 per 2, 18. 9 per 3 són 27. 9 per 4, 36. 9 per 5, 45. Brutal, la taula del 9 té un truc sensacional. Prova-ho. 9 per 6, 54. 9 per 7, 63. 9 per 8, 72. 9 per 9, 81. 9 per 10, 90. Genial! La taula del 9 té un truc fenomenal. Colossal! La taula del 9 amb aquest truc digital. Mous els dits fins al final. L'hora del karaoke. Ara et toca a tu. Pots cantar tota la cançó o només el resultat de les multiplicacions. Som-hi! Quin gran truc! Atents! 9 per 1 és 9 per 2. 9 per 3 són 9 per 4. 9 per 5. Brutal, la taula del 9 té un truc sensacional. Prova-ho. 9 per 6. 9 per 7. 9 per 8. 9 per 9. 9 per 10. Genial! La taula del 9 té un truc fenomenal. Colossal! La taula del 9 amb aquest truc digital. Mous els dits fins al final. Enhorabona! Ja has explorat el planeta de la taula del 9. Continua explorant les taules de multiplicar amb l'Agència Matemàtica Espacial. T'esperem al Supercampus!